Vam rebre un encàrrec especial. Robama fa 100 anys. Nosaltres hi hem posat llum, càmera i acció. Idees per aquí, guions per allà, 2 vídeos, un per explicar qui són i un altre per fer història. Preproducció per un tubo, molts rodatges amb actors, drons, efectes especials... Mentre, estudi de veu, muntatge, animació 3D i pam, creem amb Bruno, el guia digital. Benvinguts a Robama, jo sóc Bruno. Tot coordinat des de Common Studio. La veu es va enregistrar buscant el to just per transmetre emoció i claredat. Vam donar vida a un espectacular grafisme cuidant textura, moviment i expressió. I va ser a Common Studio on tot es va unir. So, imatge i narrativa per convertir-ho en una sola peça, rodona i amb ànima. Amb passió pel detall, exigència i una mirada creativa del primer a l'últim frame. Un projecte que ja ha deixat empremta.